La Flama del Canigó és la festa que encén els focs de Sant Joan. Cada 23 de juny, de matinada, renovem al cim del Canigó la flama que encén més de 3.000 fogueres de revetlles dels Països Catalans. Una flama del Pirineu arriba a il·luminar tot el territori gràcies a un poble en xarxa. Entre tots, cuidem aquesta flama per mantenir-la viva tot l'any. És el foc de la llengua que ens agermana i del nostre anhel de llibertat.